Bona nit dels Premis Ovidi, amb tots vosaltres, Amàlia Garrigós. I acollia any rere any la gala dels Premis Ovidi. El president de la Societat Coral de Picalet envia una carta de felicitació al col·lectiu d'Ovidi Montllor pel seu desè aniversari i afegís: els nous temps sembla que poden ser més propicis als que estimen i treballem per la nostra llengua. Fem-nos forts per estar preparats i poder donar la resposta adient quan vinguin maldades. Signat, Tonecho Padiñas. Les coses i que la gent les entenguera i compartida, si emocionada i fins i tot molt agraïda. Amb la cançó em sentia útil i unit a la gent en la lluita per la llibertat. Així fou com va néixer la Fera Feroce, la meva primera cançó. En realitat, era jo, demòcrates i els dissidents, els esquerrans i els catalanistes. I era el franquisme, el poder de llavors, que ens havia pintat de bèsties temibles per espantar el ramat de submises ovelletes en què... portes pel món, veles plenes del vent contrari d'oli, veles com. Contravent, unes guitarres canten un vell cant, un vell cant. Una veu omple aquestes veles i omple el món, omple el món. Esperança, jorn a jorn, rodem mars, un fot de fora els crides s'obren cors. Mariners, de veus i de guitarres, toquen moll, moll tot moll, de pluja grisa i trista sense sol. L'astre nom, el somni de la vida, resta igual, resta igual. Les cançons de les pures guitarres i la veu s'han quedat. I li diguem que no podia ser,
ell no estiguera d'alguna manera. I Raimon va dir això: benvolgudes amigues i amics, estic molt content per tot el que heu aconseguit. Quan vaig saber que us havíeu tancat al Palau ara fa 10 anys, em vaig sentir ple de goig, perquè moltes coses per les quals havia lluitat tants anys trobaven continuïtat amb vosaltres. M'haureu de disculpar per no poder acompanyar-vos. Ja sabeu que per als músics el primer és la feina i jo, per sort, continuo treballant. Col·legues músics del col·lectiu Ovidi Montllor, molts anys, una abraçada ben gran i endavant. Per fi, les nostres cançons han sonat al Palau de la Música de València. Fa 20 anys que jo no he pogut cantar ni en eixe palau ni en València. Us anuncie que prompte tornaré a cantar en València. Us felicite també per l'encert de portar al cor i al nom l'amic estimat, l'artista Ovidi. Un exemple de treball de qualitat, dignitat personal i lleialtat a la llengua i a la cultura. Que tingueu una bona festa i que ho ompliu tot de música i cançons. Raimon. Orgullós d'estar gent de Salou. Gràcies. Pel matí no s'han dutxat.
i els que t'inclouen en un grup de 100 persones en WhatsApp. Per què no aneu a fer la mà? Per què no aneu a fer la mà? El que inventat la més fàcil, els que deixen el fa de put, els que comparteixen fotos de gossos morts en el Facebook, i a les teleoperadores, i als que cobren 5 euros per un sou. Per què no aneu a fer la mà? Per què no aneu a fer la mà? Grups, empreses i entitats premiades, als xics i a les xiques, a veure si anem millorant el tema del número de xiques també. Moltes gràcies al col·lectiu Ovidi Monyor, que ha mantingut encesa esta flama en totes les dificultats que sabem i la dignitat durant els últims anys. Moltes gràcies als jurats pel difícil paper d'haver-me de triar entre tanta qualitat i tant de talent, i encara que demà sigui a dia faenor, avui és dia de festa i per això eixirem de casa, que la festa bulli i farem copes de dacsa i dolços de brull. Dissortadament no disposem d'una xarxa de mitjans de comunicació dels països catalans. Hi ha honoroses i fantàstiques excepcions, molta gent que ho intenta, que batalla, però no tenim una televisió de països catalans, ni una premsa, ni una ràdio. Però en el camp de la música sempre m'ha semblat que això era una cosa que estava resolta ja fa molt temps, molt temps. Aquestes fronteres internes no hi són, no existeixen. Quan obrim pas, toca Barcelona. Ningú en cap cas pensa que va, pobrets, fem una quota valenciana, aquells també siguin, que s'ho mereixen. No, i van perquè són l'hòstia, perquè compren la local, o quan puja a Friventura, o quan pugen al zoo, o a la Bossa Sorda, o també els mallorquins, quan anaven els d'Antoni Font, que ara han acabat, mai es fa per quota, sinó es fa d'una manera absolutament normal. Igual que els grups de Principat que baixen al País Valencià, a les Illes, ningú treballa per quota, sinó es treballa d'una manera natural, com hauria de ser en tots els camps, no? I això, evidentment, em sembla una cosa fantàstica. Internet és una oportunitat, sobretot quan venim d'una cultura que és la nostra, que ha estat minoritzada, perseguida, menys tinguda, per aparèixer, per ser-hi, per tenir presència. Però les oportunitats, evidentment, s'han d'aprofitar. I aquí va ser quants anys, en una conversa amb un bon amic meu, en Jordi Ripa, li vaig explicar... Enfonsa-me a un femer, fent baixar la cara al poble de vergonya i humiliat. El país que ara deixem, jo no vull tornar mai més. El país que jo voldria com la flor del taronger, blanquinet quan neix el sol i amb la lluna perfumat, amb la mirada ben alta i digne i esperançat, honrat i treballador i orgullós del seu destí, de sa llengua i dels seus cants, de sa terra i de sa gent. El país que jo voldria l'hem d'anar fent entre tots. El país que jo voldré i al que sempre tornaré.